la manera de definir-ho, bàsicament el que diria és això, que és el quart, que hi ha una cosa que és possiblement la que és més nova de totes, i és que hem treballat amb una cinquena persona, hem treballat amb un productor, i això ha provocat que el soci sigui una mica diferent, perquè el fet que aquesta persona estigui opinant i estigui pues, afegint aquest nivell de feina dins del que estàvem fent, doncs hi ha donat una altra capa, però al final són 11 cançons, les 11 cançons que he fet en els últims dos anys. Però a nivell d'estructures hem intentat fer coses una mica diferents de les que havíem fet fins ara, no hi ha tanta tradició folky en l'estructura de les cançons, en el sentit que no hi ha tanta estrofa repetida i d'alguna manera cedint a la... només a la lletra el que és el camí de plantejament, nus i desenllaç de la cançó, sinó que també la melodia procurem que ajudi en aquest sentit. Pànic, en general, no hem experimentat respecte a la nostra feina. Sí que hi ha... Quan notes que t'estàs repetint, o bueno, estàs fent alguna cosa que simplement ho esquives, o si... sempre hem funcionat així. I no em posaré de genolls, i ja m'he posat de genolls. I no em posaré de genolls, i ja... Bueno, en els assajos estem mirant les cançons noves, i sí que hi ha la conversa sobre quines cançons cantarem dels discos anteriors. Però de moment és una conversa divertida i encara fa falta veure dins també del que és el concert. A vegades hi ha cançons que poden potser fer funcions similars en un concert, i per tant és una o és l'altra. I és això, ja tenir quatre discos permet fer concerts diferents, segurament. No, que segurament l'espectacle que construïm serà un, però permetrà posar i treure fitxes, més que abans. Del primer concert, el que farem al cap de 6 mesos, suposo que canviarà el repertori. L'altre dia també ens preguntàvem per... a l'hora de compondre-les, diguem, si penses en el lloc on tocaràs la cançó a l'hora d'escriure-la. I no, és a dir, realment, diguem, per mi l'espai... El concert que al final és un dia que surts de casa i vas a fer una cosa divertida, però en general la relació amb la música és una relació molt més... Tal com ho entenc jo, és una relació molt més privada de cadascú amb la manera que tingui d'escoltar-la. Llavors, en el cas de nosaltres tocant-ho, al final intentem no reproduir el que ja està en el disc, però sí donar una versió que siguin els nostres quatre instruments, que sigui una versió que agafi la melodia i la lletra i faci que allò torni a funcionar d'una altra manera, però no ens plantegem l'espai. Me'n recordo quan vam començar que hi havia el tema aquest que jo parlava molt entre cançó i cançó, i clar, no havíem entès que en un festival no es podia fer. Era una cagada molt grossa fer en un festival, però ho vam fer un parell de vegades, llavors ho vam aprendre, i això que deia el Roger, no, dels ritmes. No. Però saps molt bé el que fas. Oh, ets estupendo.